Però és que en tota la capital només queden aquestes fonts termals. Bé, a vostè potser no li cal banyar-se per resar. Però la senyoreta Miaka sempre anava enfangada d'anar voltant per tot l'imperi amb les 7 constel·lacions. Senyoreta Mayo, ha de descansar, li anirà bé. L'acompanyaré a la seva cambra. No res. A més, ara sóc jo la persona encarregada de vetllar pel teu benestar. I crec que el que més et convé és sortir del palau per veure món i començar a madurar una mica. Hi ha moltes persones que parlen la llengua, però que són incapaços d'arribar al cor de la gent, de comprendre'ls. El més important és no jutjar les coses per l'aparença i acceptar-les tal com són. Això és el que has d'aprendre. Però si jo sempre... Estic penedida d'haver-lo renyat tant en Tom. Si hagués sabut que passaria una desgràcia com aquesta, no l'hauria pagat com ho he fet. Pobrissó meu, pobrissó. A pesar de les seves entremaliadures, és un noi amb un cor d'àngel. Val més que us fiqueu al llit, fills meus. Jo també hi aniré. Déu meu, ajuda, l'estan preparant el funeral. Mira, Akio, últimament tu i la meva filla... Bé, em penso que evites la Kanae. M'equivoco? Pensa que et podràs fer càrrec d'aquesta escola si et cases amb la meva filla. A més, no oblidis que el prometatge és una cosa que sempre es pot anul·lar a temps si ho trobem oportú. Tu ets l'únic. Ets el meu príncep. Quant de temps, Miaka? Hola, Tamahome. Tant l'un com l'altre estàveu plens de ferides i en Chichiri us va dur fins aquí. Miaka, quant de temps? Miaka, això és un mirall que en lloc meu memoritza tot el que ha passat en el món i ho reprodueix. Ara veuràs això que tant desitges. Tot el que li va passar a la teva amiga Yui des que va arribar al nostre món. Escolta, pare, si construïm la nova casa, en Jackie i la Nuka tornarà, noi? Això sí que no, pare. Els ossos tenen molt bon olfacte, ja veuràs com vindran. Ja ho veuràs. Així que tinguem la casa nova, en Jackie i la Nuka viuran amb nosaltres. Molt. Oi que quan haguem construït la nova casa tornaran aquí un altre cop? Oi que sí? Doncs sí, és possible. És que l'herència de la meva havia que vindrà per ser la meva esposa, muntant el Júpiter. Mare, és la mare. És que fa molt de temps va fer un viatge i es veu que va passar per l'imperi de Conan. Si faig servir el conjur, la teva vida s'escurçarà com li ha passat en Tàtara. I això et podria matar, Tokaki, que no ho veus. He fet que el teu cos tornés a l'estat en què estava ahir. Pots parlar, oi que sí? Tu ets l'única persona d'aquest món que pot aturar aquella sacerdotessa de Seiryu.